Primera, comptarem amb la Maria de la Fuente, que ens farà una primera aproximació sobre la relació entre gènere i poder. I després mantindrem una taula rodona que moderarà la periodista la Marta Roqueta i comptarem també amb diferents persones i personalitats que exerceixen i han exercit poder en diferents àmbits de la vida professional i pública, que mantindran també aquest diàleg obert sobre temes que relacionen també gènere i poder, no? les dues qüestions. Per començar, la Maria de la Fuente, per presentar-vos-la una mica, ella és llicenciada en Filosofia i doctora en Ciència Política. Ha treballat en l'àmbit de la gestió i la recerca i actualment és directora d'IQ, una organització sense ànim de lucre dedicada a la divulgació i la consultoria en gènere. Com a consultora ha tingut l'ocasió recent d'analitzar fenòmens tan variats com ara la nova onada social feminista per la Fundació Kalala, la feminització de la pobresa, amb la Càtedra d'Exclusió Social de la Universitat Rovira i Virgili, o la realitat organitzativa del Síndic de Greuges o el Parlament de Catalunya, on l'oficina hi està adscrita en el marc dels seus plans d'igualtat. Sense més, donem la paraula a la Maria. Moltes gràcies. Doncs bona tarda i moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que em fa molta llàstima haver-me perdut a la sessió del matí, la primera part de la jornada, perquè estic segura, havent llegit el programa, que ha donat moltíssim de si, i espero poder-la veure ara que m'heu comentat des de l'organització que tindreu tots els materials penjats. Doncs, a més, també voldria felicitar la iniciativa, que em sembla agosarada, em sembla audaç, però també molt necessària. És un tema, el de la corrupció en relació al gènere, que poques vegades el tractem, en relació al poder ja és més freqüent, i sobre el qual encara penso que cal pensar-hi i reflexionar-hi molt. Jo, ja ho heu vist, parlaré del poder, i en particular del poder polític, que és el que jo he pogut estudiar, tot i que crec que les reflexions que us oferiré són una mica aplicables a altres àmbits, com l'econòmic, l'associatiu, el judicial o el mediàtic. Val? He dividit la meva intervenció en tres preguntes. La primera és: per què el poder es resisteix a les dones? La segona: és possible mirar el poder amb ulls de dona? I finalment, les dones en l'exercici del poder, igualtat o diferència? Val? Doncs així començo. Per què el poder es resisteix a les dones? No cal dir que el poder s'ha resistit durant centenars d'anys a la presència, la participació i la veu de les dones. Aquest és el primer tema imprescindible abordant una ponència sobre dones i poder o sobre gènere i poder. Sense necessitat d'anar centenars d'anys enrere, us proposo l'anàlisi del nostre context durant les darreres tres dècades, sempre amb la salvedat de que en els últims 5-7 anys podem estar en un moment de canvi i que poden estar canviant algunes de les coses que jo us explicaré. Al final ho podem reprendre. Val? Què ha passat durant aquestes dècades? Jo començaria dient que el poder s'ha anat amagant. El poder de gènere s'ha anat amagant fins a fer-se molt difícil d'identificar des d'un punt de vista de gènere. I m'explico. En l'àmbit de les polítiques públiques hi han estat passant tres coses. En primer lloc, en quant a les polítiques de gènere i d'igualtat, no s'ha parlat de poder. S'ha parlat de llocs de presa de decisió, s'ha parlat de llocs de responsabilitat, s'ha parlat de presència, però no s'ha parlat explícitament de poder. Aquests eufemismes servien per ometre que aquesta activitat, on visiblement només hi havia una minoria de persones, homes, però una minoria d'homes, estava relacionada aquesta realitat amb el sosteniment de les jerarquies socials a favor d'aquesta mateixa minoria.
Val? I quan dic una minoria em refereixo que no eren tots els homes, eren homes de classes mitjanes o mitjanes altes, eren homes heterosexuals o amb aparença d'heterosexualitat, eren homes d'edat mitjana o mitjana alta, per descomptat blancs, és a dir, en els quals no hi podíem identificar ni processos migratoris ni realitats ètniques com ara ser persones gitanes, i ja no diguem, eren homes sense cap discapacitat. En segon lloc, en l'àmbit de la gestió política s'ha abordat la necessitat de preguntar-se per què les dones no hi accedien traient els homes de l'equació. Així la pregunta era, o el problema se situava en les dones. La pregunta era per què les dones no volien o no podien accedir als llocs de responsabilitats, i llavors la resposta en conseqüència eren mesures de capacitació, mesures per aprendre a parlar en públic o, en casos més ambiciosos, la promoció de xarxes de dones amb l'esperança que es fessin unes i altres suport mutu. I no vull dir amb això que aquestes mesures no siguin interessants i adients, inclús útils. El que vull dir és que ni el diagnòstic ni les propostes atacaven la injustícia que hi ha al darrere del fet de que les dones estiguem sistemàticament relegades a ser una minoria o fins i tot ser excepcionals en els llocs de poder. Aquesta estratègia, a més, problematitza la manera de ser de les dones, mentre que no problematitza la manera de ser dels homes, que, com veurem, de fet, marca l'empremta de com s'exerceix i com es reprodueix el poder avui en dia. I aquí cal recordar que no tenim cap problema a solventar. Val? Tenim nivells formatius més alts que els homes, i en particular les ciències socials, les humanitats, no? Aquests terrenys directament relacionats amb la gestió de la societat, o amb, per no dir la gestió, no? Amb la direcció, amb la transformació de la societat, estan molt feminitzats. Val? Senzillament, tenim experiències que els homes no tenen i que semblen, o semblaven, en les darreres dècades, proscrites de l'esfera pública. I si de vegades mostrem poc interès per l'exercici dels càrrecs de responsabilitat, cal preguntar-se no tant què els passa a les dones, sinó què els passa a aquests càrrecs. Val? Sovint estan sobrecarregats de la mera demostració, també d'obligacions implícites i finalment de tasques informals que van en contra no ja dels interessos de les dones, sinó del que el sentit comú ens diu que seria una gestió eficient dels temps i dels recursos. En els grups de discussió de la recerca que vaig fer sobre gènere i política apareix molt sovint aquesta reflexió. Tanta dedicació, tantes energies, tants nervis per aconseguir finalment tan poca cosa. Avui puc dir, m'alegro de poder dir que crec que aquest marc centrat en les mancances de les dones i en les dones com a problema ja està alterat. De fet, el dia 1 de juliol, aquest dilluns, es va fer una activitat al Parlament de les Dones, no sé si la vau veure a la televisió, allà hi havia un seguit de demandes i un manifest comú on es parlava significativament del problema de la sobrerepresentació dels homes i no de la manca de presència de les dones. Per mi aquest és un canvi que mostra que estem en un moment de canvi de marcs. En tercer lloc, i seguint amb aquest diagnòstic, només s'identificava el poder en els llocs de representació formal, i derivat de l'anterior es pensava en el poder en una lògica distributiva. Això acota de manera important què es pot conèixer i què es pot transformar. Quan parlo de lògica distributiva, són termes que no són meus, en aquest cas és d'una filòsofa molt reconeguda que es diu Iris Marion Young, la lògica distributiva de la justícia és la idea de que el poder funciona com si fos un recurs, com si fossin diners, com si fos treball, com si es pogués repartir, sumar i restar. Si en donem a uns, en traiem als altres en la mateixa proporció. Això només és cert en alguns casos, en particular en els casos justament dels llocs de representació. Escons, posicions en un consell de direcció o en un òrgan judicial. Però com veurem, el poder està operant abans que no es decideixi com es reparteixen aquests seients i quina part del pastís es queda cadascú. El marc distributiu d'alguna manera extreu aquest poder que estava actuant abans i que és el marc
on es produeix, o és el terreny de joc, on es produeix aquest acte de distribució de càrrecs formals. Aquesta gràfica que teniu aquí és un exemple de com d'aquesta simplificació de la idea de poder que sovint tenim. Això és l'índex d'igualtat de gènere, que és un índex que està molt ben fet, de la Unió Europea, i que té una dimensió, i aquí també val la pena dir, també aquí hi ha hagut un pas en positiu, perquè té una dimensió que es diu poder, no es diu llocs de presa de decisió, ni es diu poder, però, si veieu, els indicadors que incorpora són tots de distribució de persones en diferents òrgans de representació. I potser l'exemple més gràfic de l'aplicació d'aquest punt de vista és la proposta de la distribució de llocs de representació política en la mateixa proporció d'homes i de dones, és a dir, la paritat. Jo sóc una ferma defensora de les quotes i sóc una ferma defensora de la paritat. Repartir llocs de decisió, de representació més que de decisió, és una condició necessària per poder modificar les relacions de poder. Però no és una relació suficient. No és una actuació suficient. La idea és que cal canviar les normes del joc. Repartir posicions de representació entre persones d'un sexe o d'un altre, o d'un col·lectiu i d'un altre, si no es poden canviar aquestes normes, és millor que res, però no farà el canvi substancial de les jerarquies de gènere en una determinada organització. Òbviament, i com podem suposar, no?, per aquest indicador, per aquestes mesures, l'èxit d'aquesta manera de simplificar té a veure amb el seu caràcter molt fàcilment mesurable, amb la claredat entre el problema polític i la resposta. No? És molt, tens un problema mesurable en tant i el resols mesurant-lo en quant. S'entén per què s'ha abordat d'aquesta manera i ja dic que és una manera positiva, però no suficient. Si fos tan fàcil canviar les relacions de poder, ja fa temps que s'hauria aconseguit. Però aquest marc distributiu dificulta entendre els processos d'empoderament col·lectiu, per exemple, dificulta veure com funciona la transformació de les relacions socials en un sentit de democratització o, en el contrari, en processos de desempoderament massius, com el cas del totalitarisme. Tampoc no ens permet identificar la immensa dificultat de modificar la situació de desigualtat de poder, inclús en aquests mateixos llocs de representació, en contextos que són igualitaris o que fins i tot són feminitzats. Pensem, per exemple, en l'àmbit de la sanitat. No? Clarament feminitzat de professionals i on les posicions de representació estan ocupades majoritàriament per homes. Val? Per què passa això? Si no podem explicar per què passa això, és que estem fent servir una idea de poder que no va prou a l'arrel del problema. Finalment, aquesta manera tan restrictiva de veure el poder el mostra com una activitat individual i amaga que la majoria de persones participem en fenòmens de subordinació i jerarquització sense haver-ho decidit i fins i tot sense ser-ne conscients a causa de la posició que ocupem en la nostra organització o a la societat en general. La representació és un moment molt important, però és un sol moment de les relacions generalitzades, per fer servir aquest anglicisme, de poder. En el cas que jo vaig poder estudiar, el dels partits polítics, vaig comprovar com els mecanismes de poder estan en marxa en dimensions molt menys visibles d'aquesta activitat. Sense entretenir-me en detalls sobre aquella recerca, sí que m'agradaria compartir que vaig identificar 5 formes de poder en la vida partidista que podien tenir aquest poder o ocupar homes o dones, més que tenir. Val? Les més evidents eren l'afiliació i la representació. Val? Només aquests dos tipus de poder tenen un origen formal, formalitzat, i estan regulats amb normes establertes. L'afiliació seria el poder d'actuar, el poder més bàsic formal d'actuar. Si no estàs afiliat a una organització política, no pots actuar dins d'aquesta organització. I la representació seria aquest moment també formal d'elecció al qual accedeixen només algunes persones. Però en l'àmbit informal hi ha, com a mínim, o que jo identifiqués, 3 dimensions o 3 tipus de poder més. Un cop estàs afiliat o afiliada, pots
o no tenir capacitat d'agència. L'agència és el poder efectiu de les persones que un cop estan afiliades per actuar de veritat. I un cop ets representant, pots o no tenir una capacitació, que vol dir el poder efectiu d'actuar de les persones que ja ostenten posicions de representació, i no totes les persones que ostenten posicions de representació podran actuar i poden dur a terme els seus projectes. I ja no diguem al darrer el que vaig anomenar el comandament efectiu dels i les representants, és a dir, el poder sobre altres persones, el poder de restringir la capacitat d'actuació d'altres persones que en teoria tenen els representants i les representants, però que a la pràctica no succeeix en tots els casos. Per tant, el repartiment de posicions de representació només és la punta de l'iceberg. Les barreres al poder es produeixen de diferents maneres, que viuen les dones es produeixen de diferents maneres. La dificultat per afiliar-se, la dificultat d'exercir una participació efectiva, la dificultat per accedir a una posició de representació, la dificultat per desenvolupar les seves capacitats en aquesta decisió, en aquesta posició, i finalment la dificultat per exercir un comandament, un poder en el sentit més tradicional, des d'aquesta posició de representació. També els mecanismes de desempoderament o subordinació de les dones en els partits són molt més complexes, variats i multidimensionals del que podria semblar. I us ensenyo aquí la taula, també no amb intenció d'entrar en detall, però perquè veieu, és la llista, és la banda de l'esquerra de tot, una llista de un bon nombre, crec que eren 21 maneres en què identificaven les participants dels partits polítics que trobaven diguéssim, mecanismes concrets de desempoderament en la seva activitat. Hi ha elements culturals i socials externs als partits, la desigualtat en el reconeixement familiar que experimenten homes i dones que es volen dedicar a aquesta activitat, la sobrecàrrega femenina de treball a les llars, el masclisme i l'assignació cultural de la política als homes, i el descrèdit de les polítiques que tenien en aquell moment, això està fet abans, diguéssim, de la crisi econòmica i la crisi política, al principi de la crisi econòmica, el descrèdit que té la política, que tenia la política diferencial major entre les dones que no pas entre els homes. Són elements de caràcter estructural i que no poden ser entesos com a problemes individuals, ni tampoc com a elements aliens als partits polítics, a les organitzacions que són interpel·lades per aquests prejudicis o per aquestes desigualtats, sinó que han d'actuar internament per contrarrestar-les. Després trobàvem tot un conjunt d'elements que estaven vinculats a les diferents motivacions i formes d'actuar d'homes i dones un cop estaven a dins de les organitzacions polítiques. El que era rellevant d'aquesta diferència entre homes i dones és que eren diferències actitudinals que es produïen en relació a un context que no era neutral. I això ja, ara hi ha bastanta literatura sobre gènere i política que ho desenvolupa, és el neoinstitucionalisme, que parla d'institucions. I quan parla d'institucions fa referència a l'entramat de normes formals o informals que conformen una organització o una institució pública i que li dona continuïtat en el temps i identitat com a tal. Les dones i els homes es relacionen amb aquestes normes formals i informals que estan esbiaixades de manera diferent. I això implica necessàriament, ja que aquest biaix és un biaix respecte a, és un biaix androcèntric, perquè les organitzacions estan tradicionalment ocupades per homes, les acabarà identificant com a menys adequades mentre que els premia amb ells. I aquestes diferents actituds, us les esmento, són una diferent lògica d'incentius identitaris en relació a la representació, és a dir, per als homes era més important que per les dones ser representants perquè la seva identitat en depenia més. Les dones, si no se'n sortien en unes primàries, no passava res. Els homes, si no se'n sortien en les primàries, sí que passava per ells a nivell psicològic. Estic simplificant molt, però per no entretenir-me molt. La diferent posició de l'activitat política entre les pròpies prioritats vitals, la diferent performativitat en la institució, com et mous, com et col·loques en l'espai,
la diferent autopercepció sobre si ets adequat o adequada per l'activitat política i la diferent proactivitat cap a la representació política, presentar-se i no esperar que t'ho demanin, i finalment la deficiència de l'acció col·lectiva en el si d'aquestes organitzacions per part de les dones específicament. No? Les dones els hi costa més actuar coordinadament, no? O donant-se aquest suport mutu per por a que es visqui això com una deslleialtat cap a l'organització o cap als companys. Val? En tercer lloc, vam identificar diferents deficiències funcionals dins del partit. Vale? S'identificava un mal funcionament dels òrgans i dels procediments de presa de decisió. L'existència sistemàtica de la presa de decisió informal, fora d'aquests òrgans i procediments de presa de decisió que no funcionaven bé. Val? I l'existència del que vam anomenar una aristocràcia i una mesocràcia, val? Posicions algunes a la cúspide de la piràmide, però moltes en llocs intermitjos, ocupades per aquell perfil, no, masculí, però molt restringit, no només masculí, que en tot cas saltava d'un lloc a l'altre quan les coses anaven canviant, però que continuava sempre allà. Val? Aquests mecanismes operen impedint als nous actors, siguin homes o siguin dones, modificar les normes formals i informals i, per tant, afavoreixen l'estabilitat de l'organització i dificulten el canvi. Finalment, també es produïen, aquestes eren les més visibles, algunes pràctiques culturals en el marc de la vida partidària amb un impacte excloent de les dones. Diguéssim. Aquí tot seria tot el bloc de masclisme explícit, sexisme, misogínia, etcètera, etcètera. Vale? Seria l'hegemonia de la masculinitat normativa en les formes d'actuar, la complicitat masculina o la minusvaloració de les dones com a agents polítics, no? Que seria, podríem dir-ne, una misogínia política. I en darrer lloc, les pràctiques estructurades per una lògica de gènere o sexista. En aquest mateix grup. Seria la cosificació de les dones, la generalització de les responsabilitats, les noies de lletres i els nois de ciències, però en el món de la política, per entendre'ns, i l'hostilitat cap a l'acció col·lectiva femenina. Efectivament, hi havia un rebuig d'aquesta coordinació que les dones sentien i, per tant, es resistien a fer. Doncs això és el que vaig trobar quan vaig fer aquesta recerca, aquest diagnòstic sobre com funcionaven les organitzacions polítiques i com el poder es consolidava en les organitzacions a favor dels homes. Val? I ara canvio ja de pregunta per preguntar-me si és possible mirar el poder amb ulls de dona. Val? I en aquest apartat començo, diguéssim, amb la bona notícia, senyal, la bona notícia de que dues de les teories més que podem dir que contemporànies, més originals sobre el poder, teories des de la filosofia, han estat creades per dues dones, per Hannah Arendt i per Hannah Pitkin. Totes dues dones no eren feministes, totes dues dones són considerades a dia d'avui clàssiques de la teoria del poder i han estat molt influents en la construcció de les diferents propostes alternatives per comprendre el poder. Tenen en comú, diguéssim, que descriuen o volen descriure una relació política fonamental en la societat, és a dir, un poder, d'una manera diferent a com ens el va ensenyar Maquiavel o com ens el va ensenyar Hobbes. Val? I les seves propostes, que anem a dir, li donen un significat positiu al poder, i ara entraré una mica, van ser adoptades per les feministes, per les teòriques i les activistes feministes, per construir una alternativa pràctica al poder tal i com s'estava venint a exercir. Tot això va passar ja més cap als anys 70 i 80. Vale? Aquest poder, tal com el proposen aquestes autores, i aquí
també no us ho prengueu a la literalitat perquè és poc precís, però ja no seria interpretat com el poder de constrènyer les opcions d'altres persones, el que jo en deia abans comandament, sinó com un poder creatiu vinculat al desenvolupament propi, a la capacitat d'agència o al desenvolupament de terceres persones. Val? Hannah Pitkin en concret contraposava el poder sobre, que és aquest poder, diguéssim, de coerció, amb un poder que en anglès és to, podríem traduir-ho per a o poder de fer coses, per dir-ho d'alguna manera, i les feministes ho van ampliar a la idea del poder amb, no? de fer coses en concert, val? De fer coses de manera col·lectiva. Per Hannah Arendt, quan el poder era constricció, quan el poder, i fins i tot ella diu, si el poder és acumulable, perquè el pots tenir acumulat gràcies a l'exèrcit, com pots acumular les armes, ja no estem parlant de poder, estem parlant de violència. Val? El poder està en circulació i el poder és, diguéssim, una energia creativa. Val? Hannah Arendt, d'alguna manera, descartava la noció més mainstream sobre el poder. Hannah Pitkin, d'alguna manera, la relativitzava oferint aquestes altres o aquesta altra alternativa. Val? Així, clar, potser ja ho podeu intuir, clar, la manera d'agafar-ho de les feministes dels anys 70, diguéssim, el poder creatiu primer que ens pot venir a la ment i que poden fer els homes i que no poden fer els homes és la maternitat, val? És donar vida, és donar capacitat a una tercera acció. I a partir d'aquí, doncs, de diferents maneres, amb diferents orientacions, d'alguna manera s'apropien d'aquesta ressignificació del poder en positiu. Així el poder pot tenir a veure amb la capacitat de fer alguna cosa al món i amb la capacitat de generar poder en altres, com quan eduques, val? I no només amb la capacitat de controlar els altres. Aquesta conceptualització feminista sobre el poder, basada en les propostes de Hannah Arendt i Hannah Pitkin, s'efectuarà a partir de la revalorització de l'experiència real de les dones i l'aposta, diguéssim, la conversió en política d'una experiència que al principi formava part de la vida íntima i privada. I també de la crítica de la tradició masculina, no només de la forma com han exercit el poder els homes, patriarcat, sinó també des d'una crítica epistemològica. O sigui, no és només que els homes exercissin el poder d'aquesta manera o que el poder fos exercit d'aquesta manera en el context del patriarcat, sinó que la idea era que el poder no era com ens l'havien venut, val? Sinó que el podíem pensar de manera diferent i exercir de manera diferent. Entre d'altres, hi ha una estratègia política bastant concreta i bastant definida que es pot considerar una posada a la pràctica d'aquest marc teòric. I m'estic referint a l'estratègia de l'empoderament de les dones o de l'empoderament d'altres col·lectius. Aquesta és una estratègia que es va desenvolupar en el marc de les polítiques de gènere i desenvolupament, i que jo crec que ha tingut la potència suficient com per expandir-se cap a altres àrees de polítiques públiques, cap a altres àrees dels moviments socials i arreu del món. De fet, perquè és una experiència que prové d'Amèrica Llatina i de l'Índia, però que en canvi ara potser us sonarà perquè jo m'hi he estat fixant, per exemple, ha estat molt citada per la PA, no amb lògica de gènere, no? Sinó des d'un moviment social amb unes altres implicacions. L'empoderament de les dones o altres col·lectius és un procés i es pot considerar fins i tot una metodologia, depèn de qui la dugui a terme, vale? Pel mitjà de les quals
Les dones desenvolupen la capacitat d'incrementar la seva autoconfiança i la seva força interna, de guanyar veu, adquirir cert grau de control sobre la seva vida quotidiana, d'identificar els factors que determinen la seva posició i desafiar-los individual i col·lectivament. La peculiaritat del procés d'empoderament és que sent un procés o una idea del poder de transformació social no va de dalt a baix, sinó que va de baix a dalt. O sigui, no va de lo macro a lo micro, sinó que va de lo micro a lo macro, de l'experiència més psicològica al canvi i a la transformació social. I això el fa molt adequat per a posicions feministes. L'empoderament passa quan els individus i els grups organitzats són capaços d'imaginar el seu món d'una manera diferent. I així com de fer realitat aquesta visió, aquesta manera diferent d'imaginar-se'l, mitjançant un canvi en les relacions de poder que les ha mantingut en la pobresa. I aquí s'especifica la pobresa perquè estic fent una cita literal d'una d'aquestes autores índies, Naila Kabbér. I com a metodologia refereix una gamma d'activitats que van des de l'autoafirmació individual fins a la resistència col·lectiva, la protesta, la mobilització per desafiar les relacions de poder. Per als individus i els grups en què la classe, l'ètnia i el gènere, estic llegint literalment una altra vegada, determinen el seu accés als recursos i al poder, l'empoderament comença quan reconeixen les forces sistèmiques que els oprimeixen, així com quan actuen per canviar les relacions de poder existent. L'empoderament, per tant, és un procés orientat a canviar la naturalesa i la direcció de les forces sistèmiques que marginen la dona i altres sectors en desavantatge. Clar, jo estic veient ara mateix que jo he tingut un viatge en la tria d'aquestes cites, perquè aquestes cites fan molta referència a l'element estructural i transformador d'aquest fenomen de l'empoderament. Però les metodologies d'empoderament i els processos d'empoderament passen sovint, potser ho reconeixereu més fàcilment, amb estratègies educatives, amb estratègies de millora de la salut, de millora de la gestió comunitària, com a mecanismes imprescindibles, com dic, passant de lo íntim, de lo privat, a lo estructural, per guanyar poder sobre les seves vides de forma primer tu sola i a mesura que vas guanyant aquests espais, aquesta salut, aquesta educació, de manera coordinada amb altres persones. El procés d'empoderament s'ha dut a terme, hi ha hagut projectes de cooperació basats en aquesta idea, amb comunitats que buscaven primer reforçar l'agència individual i a partir d'aquí facilitar la transformació social i reconeixent que hi intervenen elements psicològics, educatius, culturals, ambientals, socials i polítics. No només econòmics, no només estructurals. I no insistiré més, és un procés de canvi que comença per una mateixa. I connecta l'agència individual amb les estructures econòmiques. Què ha passat amb l'estratègia de l'empoderament? La difusió social i institucional del concepte d'empoderament de les dones, sobretot en la dècada dels 90, ha diversificat molt els seus usos. És a dir, aquesta insistència que estic fent jo no ha estat sempre així. La quarta conferència mundial sobre les dones, l'any 95, va adoptar aquest terme i des de llavors ha estat utilitzat per molts organismes de les Nacions Unides com un objectiu de polítiques públiques i fins i tot s'ha agafat aquest terme per fer esment als objectius del mil·lenni. Aquesta institucionalització ha tingut ressò també en organitzacions privades, en institucions nacionals i especialment en organitzacions dedicades a l'ajuda al tercer món. Aquesta diversificació ha implicat problemes teòrics, normatius i metodològics que han estat assenyalats i discutits entre les expertes feministes i en particular entre les expertes del sud. L'estratègia de l'apoderament en l'àmbit del desenvolupament, quan s'ha revisat quan s'havia fet servir, s'ha associat principalment a les microfinances, a la promoció de la participació i a la salut reproductiva. I aquestes anàlisis han mostrat com en ocasions aquestes iniciatives han acabat consolidant les jerarquies de poder existents.
Les crítiques d'aquestes polítiques de l'empoderament a la pràctica tenen a veure amb que han acabat tenint un biaix individualista. S'ha ocultat, no s'ha fet aquest èmfasi que jo estava fent, s'ha ocultat la dimensió col·lectiva i, per tant, s'ha despolititzat el concepte deixant-lo en conceptes més propers a buscar un benestar psicològic, buscar un benestar quotidià. Val? Ha tingut a veure amb l'individualisme, amb el psicologicisme, identificar desempoderament amb un problema subjectiu només de les dones i no un problema estructural real, o sigui, no és una cosa que les dones s'imaginin, no és que se sentin malament, que tenen raons per sentir-se malament, per dir-ho d'alguna manera. Amb l'economicisme, pensant que senzillament tenint fons accés a fons financeres i entrant a l'economia de mercat, el procés d'empoderament estava assolit, quan entrar a l'economia de mercat pot significar precisament tot el contrari, incorporar-se en un sistema que és injust i obviar, diguéssim, aquesta feina de detecció d'aquestes desigualtats estructurals i la seva banalització, val? Agafant uns quants indicadors predefinits, distorsionant que es tracta d'un procés molt subtil, molt específic per cada comunitat, molt específic per cada col·lectiu i per cada dona. Totes aquestes distorsions han fet que el concepte d'empoderament sigui actualment molt discutit i també molt utilitzat, les dues coses. Però el que jo vull dir és que quan parlem d'empoderament hem d'anar molt alerta, perquè hi ha els dos usos de l'empoderament. Quan es parla sobre dones i poder, hi ha aquest ús transformador i hi ha aquest ús, anem a dir, neoliberal, per dir-ho d'alguna manera. La tercera pregunta. 5 minuts em queden? Ostres, vale. Les dones en l'exercici del poder, igualtat o diferència? Val? Malgrat la dificultat de mesurar el canvi en totes les seves dimensions, sabem que les posicions de poder polític estan més repartides ara entre homes i dones que fa 10 anys. Cal esmentar al respecte dues coses. La primera és que quan parlem de dones, hem de tenir en compte que segurament l'accés d'algunes dones a alguns llocs de poder formal o real ha anat aparellat de l'increment de les jerarquies i de les desigualtats internes entre les dones. I el segon element que cal tenir en compte és que en els darrers anys aquest increment de dones en llocs de decisió de poder en l'àmbit polític ha anat aparellat amb una cada vegada més evident incapacitat de l'àmbit polític en si, respecte a altres àmbits colindants que han estat marcant-li les fronteres. Pensem en els mitjans de comunicació, pensem en l'àmbit judicial, pensem en l'àmbit tecnocràtic econòmic, pensem en l'àmbit econòmic directament. Val? Per tant, caldria ser, no passar-se d'optimista. Val? En qualsevol cas, l'increment de dones en els llocs decisius de poder específicament polític s'ha produït de dues maneres, d'una manera incremental, associada a la llei d'igualtat i a les polítiques de quotes, i d'una altra manera transformadora en forma de resposta a l'anomenada crisi política. Vale? L'emergència de nous actors col·lectius i de nous lideratges alternatius a l'establishment ha anat associat a la seva feminització. No només aquests actors col·lectius en l'àmbit polític, sinó l'emergència del moviment feminista, que és mixta actualment. La nova onada de feminisme està formada per homes i per dones, però on les dones, evidentment, han guanyat poder des de l'àmbit social. Darrere d'aquests canvis hi ha subjacent en l'imaginari col·lectiu la idea que les dones exercirien diferent que els homes el poder i que segurament ho farien millor. Aquesta idea pot fonamentar-se en diferents lògiques, una de caràcter essencialista i una de caràcter institucionalista. Val? De l'essencialista no m'hi entretindré, val? Seria que les dones senzillament ho fem millor. Crec que no val la pena donar-hi masses més voltes. Però, en canvi, respecte a aquesta perspectiva més institucionalista, crec que val la pena esmentar que el poder ha sigut des de sempre un àmbit majoritàriament masculí, que ha construït aquell entramat de normes formals i informals i que les dones, en tant que alienes,
per la força dels fets, poden oferir una mirada crítica i una acció transformadora als àmbits de poder. De totes maneres, des de la perspectiva institucionalista, té tant a veure la manera com s'entra en l'àmbit del poder, és inclús més important que qui entra en l'àmbit del poder, perquè el problema no són els homes, són les institucions. Diguéssim, l'esperança no són les dones, són les persones que estan fora de les institucions. Si el que es vol, estic per institucions, em refereixo a les normes formals, informals, aquesta definició que us deia abans, normes formals, informals, que operen a les organitzacions i en els espais de poder. A veure com... Sí, exacte, a veure com sintetitzo aquest final. Jo crec que... Jo crec que cal esmentar que, a banda d'aquesta distància dels espais de poder, sí és cert i s'ha identificat que hi ha, en termes sociològics, algunes actituds i comportaments i valors atribuïbles a dia d'avui a homes i dones. No perquè sí i no de manera fixa, però que actualment succeeix així donat el nostre, diguéssim, sistema de rols i estereotips. Sobre el debat sobre si aquestes diferències són biològiques o culturals, només apuntar que és un debat estèril, perquè tant les diferències biològiques com les diferències culturals són possibles de transformar culturalment. Val? Per tant, aquella encallada que fèiem sempre de és perquè són així biològicament o és perquè és així de manera cultural, jo crec que en aquesta època que ja parlem de l'antropocè, no? D'aquest món físic transformat per la cultura, ha quedat completament obsolet. Sí, que actualment podem dir que hi ha actituds masculines que tenen a veure amb una superior confiança en un mateix, amb la propensió al risc i amb la propensió a l'agressivitat, i també la defensa dels propis drets i interessos i a l'ocupació de l'àmbit públic i econòmic com el lloc on senten apropiada la seva activitat. En canvi, les actituds femenines, vale, identificades sociològicament, tenen a veure amb una menor confiança en si mateixes en l'àmbit de les decisions socioeconòmiques, no per casualitat, val? Amb tenir una relacionar la política amb unes actituds ètiques bàsiques vinculades a la seva vida quotidiana, i el que s'ha anomenat l'ètica de la cura. Val? L'ètica de la cura és un concepte que s'ha utilitzat també molt i s'ha manllevat molt i que val la pena que conegueu per anar acabant. Vale? L'autora que la va formular per primera vegada és Carol Gilligan i parlava en el camp ètic, no en el camp polític. Val? El que passa és que es va trobar que hi havia un biaix en l'escala del desenvolupament moral dels nois i les noies. I en aquest biaix, el que ella va identificar és que les noies sovint necessitaven conèixer millor el context i la complexitat dels dilemes morals per actuar. I no fer-ho de manera abstracta com ho feien majoritàriament els homes. I d'una altra banda, aquest era un punt, l'altre era que la resolució d'aquests dilemes es feia tenint en compte no ja quin fos els drets o quin fos el bé racionalment o abstractament moral superior en conflicte, sinó a partir tenint en compte la responsabilitat de les nostres accions sobre les altres persones. Val? Ella va parlar de l'ètica dels drets versus l'ètica de la responsabilitat. Vale? I aquesta, l'ètica de la responsabilitat, li hem acabat anomenant ètica de la cura. Pel que fa a l'exercici del poder, tenir un acte, una actitud o una altra fa realment la diferència. I avui volia posar-vos dos exemples que m'han semblat molt, molt gràfics i molt actuals. Ai, vai. Com falla el temps... és el de la Greta Thunberg i la Carola Raquet. Totes dues s'han mobilitzat, han exercit un poder social que tenen no en base a la defensa dels seus drets, sinó amb el discurs d'identificar un deure, una responsabilitat, un deure de cura,
la una respecte a les generacions futures i l'altra respecte a les persones que s'estan ofegant a la Mediterrània a causa del seu projecte migratori. Com és evident, aquestes demostració de poder, que és un poder social, però també és un poder mediàtic, anem a dir, amb tot el, no vull frivolitzar, però és possible que sigui més difícil fer-la a dins de les institucions on hi ha polítiques, judicials o mediàtiques, i és més fàcil fer-ho des de fora. Tanmateix, hi ha qui considera, hi ha autores i hi ha polítiques que consideren que és possible fer aquesta reconstrucció no androcèntrica, incloent aquesta ètica de la cura en l'activitat i el poder quotidià. I no puc continuar, però em sembla que és una bona manera de llançar doncs, aquesta pregunta o aquesta possible reflexió a la taula de les dones que possiblement s'ho hagin plantejat en primera persona. No? Si des de dins es pot fer en la mateixa mesura que des de fora. Gràcies. Bé, en primer lloc, moltes gràcies, Maria, per l'esforç de síntesi. Tenies tantes idees concentrades i crec que segurament moltes d'elles suggerents perquè algú del públic, encara tenim temps per fer alguna pregunta a la Maria que ens pugui aclarir alguna de les coses que ens ha exposat aquí directament. Hi ha alguna pregunta? Hola. Bueno, m'ha agradat molt la teva intervenció, Maria. Lligam l'últim que has comentat, potser tu quins creus que són des de dintre de les institucions, no? Aquest marc, quins serien ara els temes d'agenda, no? En comú de les dones enteses des d'aquesta mirada tan diversa que planteges, no? És difícil, però bueno, potser ara hi ha temes en agenda on es poden aglutinar. Jo de temes, és a dir, per mi hi ha un tema en relació al poder, que és el tema de la, o sigui, el bloc, diguéssim, del mal funcionament dels espais formals de presa de decisió i la creació d'espais informals de la presa de decisió de poder. O sigui, per mi aquest és l'element comú que tenen i no només les organitzacions, o sigui, polítiques de tots els colors, sinó penso que probablement organitzacions fora de l'àmbit polític, organitzacions socials, de l'àmbit judicial, de l'àmbit econòmic, etcètera, etcètera. O sigui, per mi aquest és, diguéssim, aquesta és la batalla a fer, o sigui, que tot ha d'estar a sobre de la taula, tot ho hem de poder discutir, si no, doncs estem sempre fora de joc en el terreny del poder. Primer, moltes gràcies. I bueno, no sé si m'ha quedat molt clar la diferència dels dos tipus d'empoderaments que has mencionat, que era més el transformador i el neoliberal. I el que has explicat una mica d'aquest neoliberal més de microeconomia o més de, com de la personal, jo el lligo molt amb aquesta última reflexió que has fet sobre les dones que han sortit del sistema i com que han agafat el poder per altres vies que no són les estructurals del sistema. No, perquè aquests dos casos... Bueno, perdona que sóc tan brusca. Els dos exemples que jo els he posat com exemples de resistència a la inèrcia del sistema. El que estan fent no està ben vist, ara sí està ben vist, però inicialment no estava ben vist, està prohibit, i és veritat que és una acció individual, i sí que et dono la raó en el sentit de dir són accions de resistència, és a dir, de poder, però terriblement individuals i que per tant tenen com a límit doncs, la seva manca d'abast, no? Diguéssim, que si no van encadenades amb una acció col·lectiva
probablement no poden generar una transformació social. I en això sí que estic d'acord. El que passa és que les estratègies d'empoderament a les que em referia, més de tall neoliberal, són, si és que intuïtivament, són aquestes de dona, emprèn que tu pots. Val? Perdona, si no tinc capital, és que m'estàs donant capital però estic assumint un risc que en el fons no el puc assumir perquè les meves condicions materials, les persones dependents, treballs de cura, no sé què, no m'ho permeten. M'estàs intentant... al final, si fracasso, la responsabilitat serà meva, no? I l'èxit serà meu individual, no hi haurà cap canvi social sobre les relacions, la jerarquització de gènere en la meva comunitat o en el meu entorn. Una mica és aquesta la cosa. Alguna pregunta més? Si en tot cas donem pas a la taula de la tarda, que suposo que també suggerirà molta participació i debat i podrem també veure altres diríem, perspectives com les que hem vist fins ara. Intentar respondre aquesta reflexió última que ha fet la Maria cap a la taula. Moltes gràcies, Maria, per la teva participació. Gràcies.